Molt bon dia, hola a tots. Nosaltres som la Maria, la Mari Carme, el Jordi i jo, que sóc el Martí. Nosaltres us volem presentar la nostra zona i ho farem amb una ruta en bici. No és pas massa llarga i segur que també asseguts com esteu no us cansareu gens. De pedalar, pedalareu poc. Doncs bé, benvinguts a Prats, al nostre poble. I aquest serà el nostre punt de sortida. Prats és un poble petit, d'uns 2.700 habitants. És un poble molt tranquil, però quan hi ha festes ja veureu quina gresca. Antigament hi havia hagut molta indústria, però ara els pares han de marxar a treballar a Vic o a Manresa. I com us deia el Jordi, tot i que els nostres pares no treballen al poble, nosaltres sí que anem a l'escola. Com podeu veure, la nostra escola sembla una masia, tot i que té la part nova, que està a la dreta de la foto. Hi ha dos edificis, un per educació i llar infantil i l'altre per primària, que és el de la foto. Formem part del grup de les escoles FEDAC. Com us hem dit abans, vivim molt les festes i aquí teniu una mostra del contrapàs, el ball típic de les festes de Sant Joan. Com podeu veure, tots, amb el vestit típic, ens afegim a la festa i ballem per carrers i places. Una altra festa única del nostre poble és la que celebrem pel mes de gener, per Sant Vicenç. El ball és molt més suau i tranquil, i s'hi poden observar dues parelles de casats i els altres són joves, i representa el ball dels hereus. Seguirem la nostra ruta i arribarem a Lluçà, a 4 quilòmetres de Prats. Lluçà és un petit poble vora Prats, que dona nom a tota la comarca. En aquest hi podem observar un castell romànic. Hi havia hagut un castell que defensava aquests territoris, que avui sols en queden quatre parets ensorrades. El que sí que es conserva molt bé és el monestir de Lluçà, d'estil romànic. Quan l'aneu a visitar podreu veure que el claustre és molt bonic i si us hi fixeu molt bé podreu veure que a les columnes hi ha petits detalls, com ara llaurar el camp, caçar, recollir la collita... I després de Lluçà, agafem la carretera que ens porta cap a Santa Eulàlia. Us portem a veure un molí fariner. Abans n'hi havia molts, que ara han desaparegut o es fan servir per altres feines. Aquest està molt ben conservat i està a punt per ser visitat. Té tots els guarniments. A part de la coca que tots coneixeu, Perafita, també és conegut per les curses de cavalls, que se celebren el dia 2 de febrer per la Candelera. Com podeu veure, són molts els genets i carruatges que participen en aquesta trobada. I ara anem al pont romànic que, que hi ha. És un, i ens parem a dinar perquè estem a mitja sortida. I passa al costat la Riera Gavarresa. Hi ha dues arcades i a la del mig hi ha una petita finestreta. Santa Creu és un poble de pas, és molt petit, tot i que té una planta de compostatge per les calefaccions de biomassa. Ara, amb la carretera nova, arribar a Olost és molt més ràpid, no hi ha tant revolts i no cal patir tant per als marejos. Nosaltres, però, anirem per camí de bosc i arribarem a Olost, on ens esperen els gegants, en Perot Recaguinarda i la Mercè de Periques, un bandoler i la seva enamorada. Aquests gegants només surten per la festa major i per trobades. El Perot va voltar molt per les nostres terres, també per Oristà, fins no fa massa conegut per les seves restes romanes. Però avui, després del programa Sota Terra de TV3, Oristà és molt més conegut que abans. Oristà és un poble molt petit, però amb unes grans cases pairals. Les restes que el programa ens va mostrar, resulta que hi havia hagut una gran ciutat emmurallada, que va ser destruïda per un gran incendi. Van deduir que s'havien barallat entre els habitants de la ciutat. Van trobar restes de sandàlies, de llestes i de ballances. Arribem a Sant Feliu i fa més de 400 anys va ser la capital del Lluçanès. Abans, antigament, s'hi mataven les bruixes. Sant Feliu viu una gran festa el dia de Tots Sants, la festa de les bruixes. I són moltes les activitats que s'hi fan, com per exemple un passacarrers que, com una obra de teatre, que s'expliquen les històries de les bruixes i representen com maten les bruixes.
I ara ja tornem a ser Prats. Abans hem començat la ruta pel nord i ara entrem pel sud. I ens dona la benvinguda una gran casa pairal que es diu Santa Llúcia, amb un torró molt alt que s'assembla al d'un castell i dona nom a l'IES Castell del Quer, que és l'Institut de Prats de Lluçanès. I ja acabant la nostra ruta, arribem al Santuari de la Mare de Déu de Lourdes. A dintre, a davant de l'altar, hi ha unes pintures que el decoren i estan pintades per pintors del poble. I és un lloc molt venerat. Des de l'ermita hi ha molt bones vistes. Es pot veure la plana, els pobles del Lluçanès, com ara Olor, Santa Creu, Perafita, també muntanyes, les muntanyes de Montseny i Montserrat. I els pobles del Lluçanès que us hem explicat. I després d'haver pedalat una bona estona i d'haver-vos presentat part dels nostres voltants, sols ens queda dir que estem molt contents de l'experiència, que hem disfrutat molt mentre ho preparàvem i que us esperem un dia per pedalar tots junts. Moltes gràcies a tots. Molt bé, sembla que vindrem, eh? Un dia a pedalar.